Bon dissabte a tothom, des d'aquí, des de Canal Camp, comencem un nou programa d'Avui Parlem de. I jo tinc dubtes, ara diré per què, perquè no sé si estem a Granada, no sé si estem a Guantánamo, no sé si estic a la selva del camp, no sé si estic a les Amèriques, no ho sé, no ho entenc. El que sí que entenc que estem acollint a gent de fora la vila, de fora la selva, i em sembla que és gent molt ben acollida i espero que els hi agradi viure aquí amb els anys que porten vivint aquí. I presentarem a Maria Rubio, que és la que ve de Granada, i a José Magraner, que ve de Guantánamo, però els seus avis són d'aquí, no de la selva, però sí de Rodalies, estem parlant del CUE. Tot i així, ara Josep, te deixo a tu l'entrada perquè puguis culminar aquesta conversa amb la gent de fora, no Josep? Sí, bueno, ui, te sento malament. Ara? Me sents bé tu a mi? Me sents bé? Ara, ja està, és que algo no me quadrava, Vale. Primer que tot, gràcies per vindre. De res. Se me'n va... No, ja està, no? Ara, ja està, sí. Se m'anava el so. Bueno, gràcies per vindre els dos. Ha sigut un programa que ha sigut una miqueta complicat de fer, perquè la nostra idea era que vingués persones que han arribat aquí a la selva, d'altres puestos, jo també vaig vindre, no soc nascut aquí a la selva, i que ens expliqués una miqueta les seves anècdotes, no? Com ho han viscut, com estan integrats, no crec que hi hagi cap problema, i que ens expliqui una miqueta històries de la seva vida aquí i fora d'aquí. A més, són dos. Una és, Maria, tu ets de la península, llavors més o menys ho podem entendre més fàcil, però tu, per exemple, que ets de Cuba, això queda molt lluny, no? I a més, Guantánamo, quan parles de Guantánamo penses en la base americana, no? Això deu ser hi ha una ciutat que es diu Guantánamo? Sí. És que jo sempre he entès Guantánamo com si fos la base naval americana. No, porque está allí en la... Però hi ha una ciutat que es diu... una província, Guantánamo és una província. Vale, no sabia que era això. Bueno, i la idea és que aquesta temporada ja no, que el juny acabarem, l'any que ve pues, que vinguin altres persones d'altres nacionalitats o de fora d'aquí de la selva i també ens expliquin coses, perquè no hi ha més puesto, aquí és un estudi petit, hi ha poc puesto. Després, he dit que són programes difícils de fer i volem explicar, abans ho parlàvem amb el Gavi i jo, volem explicar que quan nosaltres proposem o ens proposen fer un programa, clar, tu proposes una idea, llavors tens que contactar amb la gent que tu has cregut que pot vindre, i a vegades la gent de seguida te diu que sí, després te diuen que no perquè a vegades la vergonya, hi ha moltes raons que evidentment són acceptables, no? És a dir, cada un té dret i a més no és com un programa d'aquests de les televisions públiques que els hi paguen un dineral, llavors si te paguen vas, aquí no te paguen res, aquí et donen aigua i ja està bé. Llavors és complicat de fer, no? Dir que a vegades ens costa, i si us doneu compte mai anunciem el proper programa justament per això, perquè fins a l'últim moment pot haver algun canvi, no? Perquè una persona està indisposada o no li va bé o el que sigui, llavors intentem fins que no gravem, no diu. Bueno, jo, després d'aquest rotllo que he pegat, no, voldria començar una miqueta per vosaltres. A veure, donem pas primer amb ella i després a tu, aquí ens tornarem els dos. Tu vens de Granada, exactament d'on de Granada? Perquè Granada és molt gran. De un pueblo que se llama Caniles. Com, és molt gran, és petit? Sí, 5.000... Bueno, hablo primero, sí. Ante todo voy a hablar el castellano porque este programa que se está haciendo hoy, pues me gustaría que mi familia, que no viven todos aquí en Cataluña, solo tengo una hermana, bueno, aparte tengo familia también de aquí, oriundas de la selva, y me agradaría que luego lo vieran y pues me hace ilusión. Y bueno, pues yo vine con 14 años. Yo vivía en Granada. No cal que diguis l'edat que tens ara. No. 14 anys... Yo venía aquí. Vale. Lo que pasa que yo, mi infancia y mi juventud, la viví en Granada, con mis padres, mis hermanos. Y bueno, y mis hermanos se fueron yendo, vinieron a Cataluña, otra a Valladolid, y tengo familia todavía en Granada, una hermana. ¿Quants hermanos sou? Somos 6. Uno vive aquí en la selva, bueno, vivía, ahora vive en Alcover, vivía aquí en la selva, se vino con 14 años, se casó aquí y yo venía a verlo cuando estaba él aquí viviendo, porque él se casó y hizo su vida aquí. Y yo con 14 años veníamos mi padre y mi madre a verlo de vacaciones.
y nos quedábamos allí, pero yo nunca llegué a pensar que yo también estaría aquí en este pueblo. ¿Y por qué aquí? Porque, bueno, yo... Quédate aquí, Dic, sí, no, mai lo había pensado. Bueno, nunca lo había pensado, ¿no? Yo con 18 años, mi hermana y yo nos vinimos luego a trabajar. Estuve trabajando hasta los 36. Lo que pasa es que, claro, yo conocí al que es hoy mi marido y nos vinimos a vivir aquí porque él vivía aquí. Y yo verdaderamente no me importó venirme aquí porque en algún sitio tenía que vivir, pero al principio lo vi extraño. Las costumbres son diferentes. Las costumbres, ¿no? Ya. Pero si te das cuenta, a la larga te adaptas a las circunstancias, ¿no? A la vida. Yo verdaderamente estoy muy agradecida a este pueblo porque hablo por mí, de que me han acogido. Hay personas que me aprecian, que yo las aprecio a ellas. Tengo una experiencia bonita, otras no tan bonitas, pero bueno, las bonitas las voy a explicar mejor. Cuando yo llegué aquí, pensé, la lengua, claro, yo todo en castellano, y yo empecé, al grupo que yo tengo de amigos, me ayudaban porque ellos siempre hablaban catalán y yo escuchaba. Mi pronunciación no es la misma que la de ellos, sí, però perfectament... Tampoc és la meva pronunciació en castellà la mateixa que la teva. Sí, estic segur que si anés a Granada i comencés a parlar, la pronunciació meva del castellà no seria la mateixa. Lo que pasa que yo, de verdad, la vivencia que tengo, hoy por hoy, muy rica, positiva. Tengo mi casa, tengo mi vida, mi marido, mi hijo, unos amigos que de verdad, cuando se dan, son amigos de verdad. Eso lo tengo comprobado. Y bueno, pues estuve muchos años trabajando fuera, también en Francia. Espera un momento, esta segunda parte, sí, por decir algo, lo haremos después, ¿no? Paramos y así él nos explica ahora la base naval de Guantánamo. Así respiras y piensas un poco y él ahora... El José me da miedo, ¿eh? Sí, ahora se te van los marines aquí. En català, estic acollonit. A ver, tú vienes de Guantánamo, naciste allí, ¿no? ¿A quién edad vas viendo? Mis abuelos se fueron de aquí de Alcover, que eran los dos de Alcover. Tu tens els teus avis catalans. Sí, d'Alcover, los dos. I a més, segons ens vas explicar l'altre dia, catalans, sí, d'aquests que senten la terra, ¿no? Y tanto. Mi abuela allí... hablando siempre catalán y... Bueno, eso está muy bien. Y mi padre, pues, se hizo español, al nacer de los españoles, pues, se hizo español. ¿Pero tu padre va a nacer también allí? Allí, sí. Vale. Y yo nací allí y ya, pues, pudimos venir, porque mi padre quería venir con mi abuela, y ella decía que no, que ella tenía la mentalidad de que aquí, en los años 80, pues, todavía estaban con burro y que estaban y tenía mucho miedo con la guerra, porque allí se hablaba mucho de la guerra, de... Las guerras. Sí, y ella no quiso venir, y entonces le dijo a mi padre que cuando ella se muriera, que viniera. Y entonces ella murió y entonces vinimos todos para acá. Vale. ¿Y ella está enterrada allá o aquí? Allá. Sí. Sí, que ella va marxar d'aquí a Catalunya i ja no va tornar mai més. Ni tu avi tampoc. Sí, mi abuelo se fue para escaparse de la mili y se fue a América, y después cuando vio aquello, pues vino, conoció a mi abuela y se casó con ella y se la llevó. Ostras. Y ya no vino más. Bueno. I els dos van morir allí. Sí. Mi abuelo en el 65 se llevaba a diferencia con mi abuela, no sé si eran 17 años. Y mi abuela en el 85, me parece. Bueno, y entonces nosotros vinimos en el año 88, aquí. ¿Y cómo va a ser la arribada aquí? ¿Cómo va a ser? Bien, pero ya con referencia siempre al Cubé. Cubé y al Cubé. Y después vas vindre cap a la selva. En la selva, porque vino la empresa donde yo trabajaba, que estaba en Puspelá, y la trajeron para acá, y entonces pues yo vine aquí para vivir. Y nada, y me ha sorprendido el pueblo porque es muy acogedor. Vaya, yo estoy muy contento, y siempre, desde que he venido aquí, he pensado siempre en positivo. He visto que el ayuntamiento también, no sé, te escucha, te quiere ayudar.
en sus posibilidades, no es como... No una ciutat gran, no?, que és més complicat. Sí, no sé. Perquè vosaltres penseu, per exemple, que heu vingut aquí, per el que estic veient els dos, m'esteu dient que la integració, el vindre aquí, tot ha estat bé, sí. o normal, si voleu, sí. no? És dir, perquè no es tracta que estiguéssim, és normal, no cal ser... ¿no? Dic jo, no, porque yo sí lo puedo comparar, es odioso comparar, pero yo he podido comparar con Alcover vale, aquí. Y millor ¿vale? aquí. Sí. Sí, vale. sí. Esto es como un Barça-Madrid, ¿eh? Sí. Un Alcover, la selva de Camp es un Barça-Madrid. Cuando yo vivía en Alcover, lo de la selva era muy... Se tiraban la gente de Alcover, tiraban más para Valls. Sí, tira més cap avall, sí. I bueno, entonces, perquè allò és al camp. Sí, I això pero, és baix camp. Bueno, tampoc és que sigui pero molt... hay mucha mucha inquinia, mucha competencia, y entonces pues... Així que la vostra integració aquí ha estat perfecta, sí, no? Sí, per mi sí. I penseu que, per exemple, si haguéssiu aterrat, per dir d'alguna forma, a una ciutat com Tarragona o Barcelona, per dir alguna cosa, o Saragossa, ciutats grans, parlo, hagués sigut igual de fàcil o no, més complicat? Difícil. No? Més complicat, sí. ¿no? Teóricamente, parlo teóricamente. Sí, pero es que al menos yo no, como yo no he vivido en una capital ni nada, yo vine de Cuba, fui a Madrid, tuve 2 días y vine para el Cubé. O sigui que ja sempre has estat a ciutats petites. Sí, sí. I què us anava a dir? La integració m'heu dit que estava bé, no? Sí. Jo, per exemple, ara vaig ficar un exemple meu. Jo fa que vinc aquí a la Selva, me sembla que 42 o 43 anys, més o menys, I m'agrada, estic bé i me sento d'aquí, perquè una cosa és tu que neixes en un puesto, per exemple, tu has pogut néixer a Guantánamo, però el teu sentiment pot ser d'allí o pot ser d'aquí, o pot ser de Jaén, per dir alguna cosa, no? Sí. Això, una cosa és on naixes, que no la pots escollir, i una altra cosa és el sentiment que tu tens, que sí que l'escollis tu. Vale? Jo, per exemple, me sento d'aquí. Fa molts anys que estic i me sento d'aquí. Però sí que, per exemple, tu has dit que és un poble perfecte, jo també trobo que s'està molt bé, no? És un poble que està impecable, no? És l'enveja de molts pobles. Sí. Poder a mi el que me preocupa d'aquí, i ho dic perquè també soc nouvingut, no? Fa molts anys també, com altres, poder que hi ha massa gent, no? Actualment s'està fent massa gran, no? Però bueno, tothom té dret a vindre, evidentment, no? Dit això també vull dir que igual que vindre jo, també pot vindre tothom, no? Però trobo que em fa por a vegades pensar que, ostres, és un poble que està molt bé, però si creixem tant, no sé si aquesta identitat de la comoditat d'estar bé se perdrà una miqueta, ¿no? Hombre, yo creo, vaya, en mi opinión, ¿no? Que en Tarragona también crece. Sí, y todo va creciendo. Sí, eso es verdad, y evolucionamos. Como nosotros mismos, todo evoluciona, todos los coches, todo en sí evoluciona. Gavi, tu vols dir alguna cosa? Sí, jo vull explicar també el meu cas, perquè tots expliqueu el vostre i jo també vull explicar el meu. Jo... És que ja t'he dit que no sé si de Granada, de Guantánamo, t'ho explico perquè ho veieu. Jo, quan portava aquí 9 mesos vivint, el meu primer viatge va ser anar a Reus. La meva mare me va portar a Reus i em va parir allí. O sigui, jo sóc de Reus. Nascut a Reus. Nascut a Reus. I llavors hi vaig tornar a pujar cap a la selva. ¿De qué año tú estás hablando? El 1966, el 3 de novembre. Llavors, si torno a pujar a Reus, sóc immigrant? No, jo no sóc de la selva, sóc de Reus. No. Vale. Me queda clar. No, és el que he dit abans. Una cosa és el naixement, en què tu sempre seràs de Reus, has nascut a Reus. Yo me considero de la selva. Era una broma que volia fer. Portava 9 mesos vivint, el meu primer viatge va ser a Reus, vaig néixer, vaig tornar a pujar. Vull dir que... Lo que pasa que yo, por ejemplo, quieras o no quieras, yo tuve mi infancia en Andalucía. En mi juventud en Andalucía. Yo empecé a salir, bueno, con 14 años ya me fui a Francia, 6 años con mi hermana a trabajar. ¿Qué pasa? Que yo hacía temporadas, verano trabajaba, invierno bajaba. No me sentía tan sola de pensar que mi familia, mis padres estaban allí, pero sí que lo echaba en falta. Porque yo cuando me vine aquí a la selva, yo estaba contenta de que tenía una familia que era por parte de mi marido y contenta de que tenía un hermano aquí en la selva y pensaba, qué alegría, que tengo alguien de mi sangre, ¿no? Y bueno, pues, y luego te das cuenta que detrás hay otras personas que te llenan la vida también. I jo, de verdad, jo estic supercontenta d'estar aquí. De totes maneres, jo crec que en aquest poble també tenim que dir que hi ha com a 2 pobles, no? Jo ho veig així una miqueta. El poble, el que és el casc antic,
en què tothom més o menys quasi sempre és la mateixa gent, quasi sempre, no? Sí que evidentment que hi ha gent que lloga cases i ve i va. I després hi ha tot el que seria lo de fora i els xalets aquests, que desgraciadament, per mi, desgraciadament dic, molta gent, per les raons que siguin, evidentment, a vegades normalment és la feina, no? Que s'ha convertit com una ciutat dormitori, no? Gent que viu la festa major i poc més, no? Per dir alguna cosa, no? Perquè clar, ells estan treballant tot el dia. Llavors això és el que... una miqueta, però això passa a tots puestos, no és aquí sol. A mi no me molesta. No, molestar no. Però dic que... M'agrada la gent. Sí, però dic que el casc antic sí que és veritat que te coneixes més, no? La gent, això és, tots vivim al casc antic, no? Llavors el casc antic sí que és veritat que ha quedat com a més poble, no? L'altre, doncs bueno, és com a més fred, per dir d'alguna forma, no? Per dir-ho d'alguna forma, no dic que estigui malament. I heu dit això de que la benvinguda ha sigut bona, però penseu que per una persona, clar, aquí hi ha dos mons molt diferents, no? Tu, per exemple, que has passat una infantesa i estàs dins de lo que cap a la península, no? Aquí, que més o menys parlem del mateix país, evidentment, i tu vens d'un país molt diferent, no? I que no és allò que agafo el tren i d'aquí 6 hores estic allà, no? Ella sí que pot agafar el cotxe 6, 7 hores, 10 hores, no sé quan l'està, és diferent, no? Hi ha molt més temps. Penseu que és... Crec que, ho diria d'una altra forma, el vostre cas no ha sigut d'aquests casos que dius, ostres, que no teníem res i, a veure, ens hem tingut que espavilar i marxar perquè no hi havia res. En mi caso no. No tan extrem. En mi caso era por el régimen castrista. Bueno, no sé què és millor o pitjor, perquè això és terrible també. Ara això també te volia comentar. Però dic, no ha sigut un cas de dir, escolta, és que allí no tenim res, desgraciadament, no? On vivim nosaltres, on és la nostra terra, on hem nascut, on estem assentats allí, clar, no tenim cap possibilitat i tenim que marxar. És dir, tenim que marxar perquè, clar, és que què fem? Sí o sí. Sí o sí. Llavors jo sempre dic... Y si tú tenías otra ideología, pues aquello era... Hasta te cogían preso i... Jo dic que això és molt dur, això és molt dur, això té que ser molt dur, no? Sí. Ho comento perquè la gent que ve cap aquí, per exemple, a Valtros, dins de lo que cap, teniu que no dic que sigui fàcil, ni molt menys, tot és molt difícil, però dic, teniu la mateixa religió, el mateix idioma, encara que es parli català, però el castellà també és un idioma que és... Ahí discrepo, porque el castellano que nosotros hablamos y las cosas son diferentes. Hablamos español, hablamos el castellano, vaya. Sí, castellano. Pero no, yo cuando llegué aquí no sé cómo explicarte. Era diferente, todo es diferente. El comer... sí, bueno, el menjar per descomptat. Sí, pero el hablar o expresarse con otra persona, se habla español o el castellano, pero és muy diferente. No, però jo me referia al sentit de que, encara que el que dius tu, tens tota la raó del món, evidentment, però te fas entendre. És dir, ho dic perquè, per exemple, com els que venen de Sud-amèrica, no? La gent que aquí a la selva en tenim, sembla que en tenim de Perú, de Bolívia, d'Equador, no sé d'on més, però sé que n'hi ha diverses persones. Llavors aquests, dins de la seva diferència, no? De que, jo què sé, al telèfon li diran d'una altra forma, no sé com celular, sembla que li diuen, bueno, però te pots entendre. Però clar, una persona que ve, per exemple, d'Austràlia, com havia algun cas que han vingut, si no sap parlar, no? La gent que ve del Magreb, la gent que aquí, gent de Romania, per exemple, o gent d'Hongria, clar, és un altre món, no? I els del Magreb, com els de me sembla que Romania també, no estic segur d'això, la cultura és diferent, la religió és diferent. Llavors, clar, tot això és un xoc, encara és molt complicat, no? I després jo crec que amb el cas de la gent que han vingut de fora, jo vaig vindre fora perquè ens vam casar i vam vindre aquí. Llavors, no hi havia una dificultat, no vam tenir cap dificultat, simplement ens va agradar el poble i vam vindre. Però dic, la gent que ho deixa tot, no? I que ve amb una maleta per dir alguna cosa i és tot el que tens, no? Tot el que tens és la maleta. I que després, si tens la sort de que algú t'ajude, perfecte, però clar, no esperes que ningú t'ajude, tu vas pel carrer i ningú se preocupa si tu vens, no? Suposo que aquesta sensació té que ser molt dur, això, molt. Té que ser molt. Eso el emigrante sí que lo entiende, porque ya ha pasado por esa situación. Pero nadie más lo puede entender, ni ningún político, nadie. No, això jo m'imagino que no. I el bo d'aquestes coses també és que els països, aquí per exemple a Catalunya, això ho tenim que, jo per almenys ho penso així, no sé si estic equivocat, però que Catalunya actualment és el que és, per la gran emigració que va haver als anys 60, que van, mà d'obra i tot això, sinó... O abans. I abans, no? Sempre ha sigut les emigracions el que fan grans als països, això normalment és així, Pues mi abuelo se emigró aquí porque aquí no había trabajo, y se fue a América para lo mismo, porque allí no había, no conocían,
Y allí hacían, ¿cómo se llama eso? Esto que hacen allí a donde yo, de Guantánamo, Sí. allí estaba los gallegos, que hacían un grupo. Sí, sí. Tenían un hospital, tenían hasta un hospital y todo. Los gallegos, los catalanes, y uno no se mezclaba con otro, y eran españoles. Hablábamos de guetos. Sí, Como como guetos, ¿no? unos guetos, como unos guetos, Y la española, pero eso eran de la misma religión, del mismo país y todo. Pero como se fueron, cuando la guerra, que aquí estaba aquello, Sí, sí, terrible. en la guerra, pues allí faltaba mano obra. Mi abuelo cuando llegó empezó a caminar y encontró a un catalán y empezaron a hablar catalán. Hostia, ¿tú eres catalán? Sí, mira, yo bajé ayer del barco. Venga, ¿tú tienes trabajo? No, venga. Y estaban haciendo una iglesia que la iglesia todavía hoy está en pie, aquella iglesia. No, les iglesias no cauen, Pues era un catalán que estaba haciendo una bóveda, porque aquí las bóvedas catalanas y cosas de esas. Y mi abuelo empezó a trabajar, bajarse del barco y empezó a trabajar. Y no necesitaba papeles ni nada, era la inmigración. Ahora no toca aquí en Europa Que vengan. pues en aquella época era Aquí al que se- revés. No, las guerras marcan mucho. Pero es muy duro, Sí, sí, sí. para el inmigrante, Sí. aunque no sé si ella lo habrá pasado, pero Yo ya te lo he dicho, con 14 años me fui con mi hermana a Francia a trabajar. Estuvimos 6 años. No todo el año, pero eran de 9 meses, 10 meses, y luego porque tú bajábamos. estabas allí. Porque, claro, pero éramos 6 hermanos, mi padre tenía tierras, trabajaba en una fábrica azucarera, pero claro, éramos 8 bocas. Y no es que ellos nos decían, iros a buscaros la vida, no, es que nosotros ya veíamos Hombre. que teníamos que hacerlo, porque nos hacíamos mayores, teníamos que buscar nuestro porvenir, y bueno, y decidimos, mi hermana la mayor se fue a Valladolid, mi hermana que vive en Barcelona está ahí, mi hermano vive en Alcover, bueno, estuvo aquí 30 años viviendo en la selva, al Rubio, seguramente que lo conocerán, y bueno, y mi hermana la cuarta, que está entre Granada y Salou, porque le encanta vivir en Salou, porque casi toda la vida hemos estado viviendo en Salou, trabajando. Y bueno, y una pequeña que es la de todas, que vive en Andalucía, que ella pues no tuvo que salir por circunstancias, porque se ganó la vida allí. No, tothom se'n va. Claro, pero bueno, yo tengo mi corazoncito, un trozo de mi corazoncito, que yo sé que estoy aquí a gusto, porque tengo mi vida, tengo mi casa, ya lo he dicho antes, mi familia, mi marido, mi hijo, pero siempre me acuerdo de mi tierra. Jo crec... Yo porque he tenido por una... desgracia o por suerte no. No. Yo soy cerbatano y No Bueno. volverías allí, no volverías allí. no. No. A vivir. No. ¿Qué ¿Y dices? tú, Porque ¿Y tú a vivir irías? No, a vivir no, pero yo tenía No, vacaciones sí, me imagino. una, son unos una días. experiencia Y muy vacaciones, bonita. muy, muy lejana, No. Una experiencia muy bonita, una vivencia con mis padres que eran maravillosos, mejorando los presentes de los demás. Y yo, no, irme a vivir no, pero bajar como bajo una semana, 15 días, pues sí me gusta, porque me gusta recordar todas las vivencias que he tenido. Però quan habláis de baixar allí, no? Sí, Jo baixaria, sí. tu has dit que no, però Sí. això no és també, a part de l'enyorança, no? Però dic, no és també perquè un té família allí, és a dir, que al moment Sí, que sí. no tens família diries, no sé si baixar, perquè clar, què vaig a veure allí, no? Sí. No pot ser també això? Sí, mi hermana la más pequeña vive allí y claro. Però dic, si no estigués ta germana, per exemple, Pues no sé. ja, lo clar, sé, no hi ha lo ningú, sé. no? És a dir, No lo sé. Hombre, a mí la ignorancia, pero yo cada 4 o 5 años si puedo ir bien y si no también. no te fa... Porque allí voy a pasar trabajo y voy a... que no. Porque amigos tampoco, todos los amigos Claro, se claro. fueron para los Estados Unidos, de mi edad. Tengo allí un tío, tengo familia allí, pero no. Si no hi ha relació, se va perdent això, no? No, pero es que... Tampoco hay que perderla. Sí, pero tú llegas allí y hay tanta necesidad y ellos se quitan lo poco que tienen Claro, para dártelo, entonces uno padece. Bueno, Yo tengo una tía que vive en La Habana y cada vez que uno va, pues se lo quita todo para dártelo. Y yo, clar, no, te fa sentir malament. Sí, sí. Però no han canviat les coses encara allí? que yo va peor.
eso va peor. I la zona que tu vivies, ara ja és curiositat, la zona que tu vivies, a la base naval, tampoc no noteu millora, o la base naval és tancada i No, no... hombre, allí no se puede ir, todo eso es militar. Però dic, no, Es una parte de... de la illa, no? Sí, pero en Oriente. Vale. En Oriente, y Guantánamo está pues a 20 kilómetros. Es como si fuera Salou, Sí. la base americana, y Però, Guantánamo, però la capital. la base americana no dona cap benefici a la zona del costat? No surten els marines a prendre cafè o alguna cosa així? ¿Qué dices? No sé, dic jo, No, si aquello ahí es una frontera y todo. Y han muerto muchos cubanos queriéndose ir, y lo cogen y lo matan, los mismos cubanos y los mismos americanos, y aquello es una frontera. Vale, és com si fos un altre país, aquell bociners. Sí, aquello es otro país. És que jo pensava, no sé per què, que sortiran com aquí els quartels, no? Quan els militars estan, pues, que surten a fer la cervesa i donen vida al poble que sigui al costat o a la ciutat. Allí no, allí no noteu res. Allí nada. Allí veíamos nosotros por la tele, teníamos un solo canal, 2 canales del gobierno, y ponían lo que querían. Y entonces yo estaba en la juventud, tenía 17, 18 años, música, que es cierto, y todo, porque en la base americana, americana, tenían canales. Claro. Pero como estábamos tan cerca, nosotros lo pillamos. Y allí estábamos Michael Jackson, los Bee Gees, los Andy G, todo eso que era, cuando yo de esto, pues lo oíamos por la base americana. Pero se oía porque estábamos pegados, pero si no, no. Muy distinta la vivencia de cada persona, aquí no? teniu dos extrems molt Total. diferents. I vosaltres, per exemple, si algú us preguntés, algú d'un altre, no sé si d'un altre país o d'una altra regió, vale? que tindria que marxar, que tingués que marxar perquè on està no es pot guanyar la vida, no li veu futur, què li aconsellaríeu vosaltres? Que no marxaran. Que no marxessin del seu puesto? No. I si no tenen res, i si no... No, clar, no. Jo dic perquè si tu estàs en un puesto i no tens res, al que vas no saps el que te trobaràs, però dius, a lo millor tinc alguna possibilitat, ¿no? Pues lo que hicimos los demás, te la juegas. Claro, no, ya me imagino, vas amb una maleta, y si no encuentras nada, pues vuelves. Sí, pero el problema es que tú podías volver. Sí. Tú te montabas en el coche o en un tren y tú te ibas. Pero tú no, Pero yo no podía ni entrar ni en Cuba. Claro, es muy distinto. Yo salí con el pasaporte que yo no podría volver más. Y era muy diferente. Pero tú tienes la ciudadanía española, ¿no? Porque tenés tus abuelos en españoles, tú eres español. Sí, desde que yo nací, pero tengo la doble nacionalidad. Vale. Sí. Porque se cuenta de que Cuba era una provincia de España. Sí, el carnet lo pone. Sí, es una provincia. Sí, yo sé que era una provincia. Y entonces, pues, es muy diferente que tú digas, hostia, aquí me va mal. Y cojo el tren y me vuelvo. Me voy. Sí. Pero yo no podía coger el avión ni nada y irme, porque no podía, políticamente. Experiencia de la vida. Sí, és una experiència molt dura. Nosaltres, quan vam pensar en aquest problema, en aquest programa, ja pensàvem que les experiències que ens podíeu explicar i que en futurs programes ens explicaran són molt dures, no? És a dir, ara està molt bé explicar-ho i que l'arribada és molt dura, però una cosa és explicar, una altra cosa és trobar-hi, no? Suposo que al moment que estàs, que arribes amb una maleta i, hòstia, i on vaig, no? Perquè t'has igual cap a la dreta cap a l'esquerra, és diferent. Te tienes que adaptar. I després els cèntims que portes, tot el que tens. Sí, però en el año que yo vine, aquí había mucho trabajo y tú podías coger el trabajo. Hoy por hoy, es diferente, cuidado que es muy diferente, es muy diferente, sí. Pero yo cuando llegué, yo me puse a trabajar, mi cuñado se puso a trabajar, todo lo que llegamos, empezamos a trabajar ya y no teníamos, porque yo éramos español, pero no teníamos el carnet de identidad. Vale. Aquí teníamos que sacarnos el carnet de identidad para ponernos a trabajar y trabajamos. Es malo decirlo, pero en negro. Ja m'ho imagino, que molta gent està treballant, sí. En negro, y en aquella época eso estaba a la orden del día. Yo con 18 años, cuando vinimos mi hermana y yo a Salou, mi madre tenía una amiga, se llamaba María, y vivían en Salou, pero eran de mi tierra, de Caniles. El chico le fue bien en la vida, se montó 3 restaurantes, y cuando él supo que nosotros veníamos, siendo amigas su madre y mi madre. Por favor, echamos un poquito. Sí. Pues, ¿qué pasó? Que nos invitó a comer y le dijimos a lo que veníamos y lo que conviniera. Tenían un chalet, allí vivíamos con ellos, comíamos con ellos
Y un día saliendo a la calle, en el chalet, había un bloque de pisos y había un señor que yo había ido a un hotel a echar un currículum. Bueno, ahora se echa currículum, antes no era todo verbal, ¿no? Y yo fui a aquel hotel, se llamaba Los Ángeles, a decir que buscábamos mi hermana y yo trabajo, y dicen que las casualidades no existen, y es verdad que no existen, pero él se asomó a su balcón del piso, y como no había hecho una entrevista a nosotros, ya a mi hermana y a mí nos dijo que ya nos diría algo, me mira, me reconoció y me dice, mañana pasáis por el hotel que vamos a hacer el contrato. Y yo pensé, me ha tocado la lotería. Pensé, es verdad. Yo busco, como todo el mundo busca, y si encuentras, pues mejor que mejor, claro, ¿no? Claro. Y esa fue mi experiencia. Y después no hay ¿cómo diría jo? A veure, per lo que jo penso, o per lo que no d'alguna persona que ha parlat, evidentment, diuen, clar, tu vens aquí, vens en un país, no? Sí. Ara ja no parlem de la selva, Sí, estem parlant de nivell més gran, sí. Tu vens en un altre país, perquè les circumstàncies que són t'han portat aquí, clar, guanyes uns cèntims que tu necessites per viure, aquí també tens que pagar, igual que allà tens que pagar, als puestos, no? Però clar, també dels cèntims que tu guanyes, també molta gent té que enviar cap al seu país perquè té que ajudar allí, no? Perquè saben com està, llavors, clar, és dir, que al final estàs com enganxat, no? Dir, aquí sobrevisc una miqueta millor perquè tinc que enviar allà perquè estan pitjor. I manteniendo la gente... Clar, perquè allí estan pitjor, no? És així també, no? Sí, Això també és molt dur, és dir, pensar en això, perquè tens que pensar no només d'aquí, sinó tot el que tens allí, on sigui, no? Molts o pocs. Cuando era soltera, sí, y yo lo que ganaba era para mi padre, para colaborar en casa, para ayudarle a ellos. Pero ya después de que decidimos comprarnos la casa y hacerlo, yo ya era para mí, para mi casa, para mi vida, ¿no? Y bueno... Bueno, però suposo que potser tu vas veure que allí no els hi feia falta. No. Clar, si els hagués falta, continua, suposo. Sí, claro, ayudar, colaborar lo que pots. Sí, exactamente, porque mi padre estaban enfermos los dos y claro, teníamos que ayudarlos. Pero bueno, vas saliendo y vas viendo que la vida te da cosas buenas, cosas malas, y no me puedo quejar, de verdad. Bueno, portem més o menys, farem un petit pausa, 30 minuts, no? Sí, portem 30 minuts i abans vull fer algun canvi, m'agradaria també explicar el meu cas, que és un cas que conec i és molt similar, perquè estem fent un programa dels benvinguts aquí a la selva i estem explicant històries de la gent que ha vingut de fora i entenem com engrandim que estiguin aquí. Sí. Perquè si ja han tingut problemes, han tingut, dit mal dit, clatellades per tot arreu, doncs al final algú es busca la vida per viure bé i el millor que puguin. Per exemple, tinc una amica a Salou que ella es diu Àpoc. Àpoc. Va vindre aquí, és negret, és de color. Va vindre aquí i va trobar una noia que venia de Logronyo, no com a immigrant, però sí perquè buscava una cosa millor per a la seva vida. Es van ajuntar i van crear un pub a Salou, que es deia Hopa. El seu nom al revés, es deia Àpoc i el va ficar com a Hopa. Qui m'escolti sabrà de què parlo. Al final va créixer tant que va tenir 3 pubs a Salou, que al final se van separar, tot el seu rumb, però van vindre pels seus problemes al seu lloc de treball, al seu país d'origen. Político o... No sé quin, perquè no vam arribar a entrar en detalls, no? Però venien perquè estava malament al seu país. Al seu país, que està d'aquí baix de l'Àfrica, no sé d'on eren, o sigui, Casablanca, no sé d'on eren. I al final van acabar aquí, van crear aquest pub i van anar creixent, molt animats, una festa molt animada, eren molt dedicats a la nit de Salou i van créixer molt. Vull dir que tot arriba a casos. Però el bo d'aquest cas no és que vinguin malament, és que venen perquè aquí creixen bé la gent, s'ho passen bé, estan ben acollits. Sí. I aquest és el sentit que donem a aquest programa avui. Eso es lo importante. Clar. Sí, sentit acollit, ¿no? Sí, por supuesto. Si no te sents acollit... Yo en este caso, pues, de verdad, no... Estoy contenta. En este caso, sí. I anem a Catalunya, que és un lloc multicultural. I aquí a la Selva, doncs, també hi ha molta gent... de molts llocs, vull dir, no... Y es un punto buenísimo la selva. Sí. Está en el centro de todo, ¿no? Sí, de moment sembla que estem la mar de bé i que duri moltíssim, no? Home, de moment portem ja 13 programes, 14?
No, Quants- més. més? Aquest serà Al final- el 16. Al final farem omplir... No, el 17 me sembla que és. Al final farem omplir més la selva del camp de gent de fora. Dit això, volia fer una petita pausa per explicar una cosa del proper mes. Bueno, el proper mes, com cada mes, fins al mes de juny, nosaltres sempre la nostra temporada comença al setembre i acaba al juny, són 10 programes cada any, no? Cada temporada, fer com les sèries aquestes americanes, no? Va per temporades això, nosaltres també som... A més, aquest programa, a part de que el tema trobo que és molt interessant... Jo no dic capítols. Capítols, bueno, pues capítols. El tema és molt interessant i la companyia també, a més, per lo que ve que tindrem una difusió peninsular i no sé si internacional ja. Claro. Sí que això està molt interessant. Bueno, dit això, volia comentar de que el mes que ve el programa se tindria que emetre, sempre nosaltres emetem el programa la tercera setmana, el tercer dissabte de cada mes, però el mes que ve coincideix amb Setmana Santa, llavors aquí a la selva la Setmana Santa és algo molt important i hem pensat que no és el moment de fer aquest programa. No el que estem gravant ara, sinó que serà el mes d'abril, no aquest s'emetrà aquest dissabte que ve. Llavors el programa del mes que ve, en vez d'emetre's, que seria el dia 19, si no tinc, ho he mirat ara per no donar una dada equivocada, se tindria que emetre el dia 19 d'abril, que seria el tercer dissabte de mes, s'emetrà el dia 12, una setmana abans, no? Per aquesta raó, és que tot que la gent ho sàpiga. I aquest que estem gravant ara, que nosaltres no fem en directe, perquè els mitjans que tenim són els que tenim, som una televisió petita i no tenim més mitjans, i gràcies que tenim aquests, s'emetrà aquest dissabte 15, o quan estigueu vosaltres serà el dia 15, a les 8 de la nit, com sempre, tots els dissabtes, el tercer dissabte de cada mes a les 8 de la nit, i després repetim el programa el diumenge a les 12 del migdia. Això sempre se fa. I després els programes, si algú vol entra a Canal Camp, estan penjats al YouTube, estan penjats, els podeu veure tots, amb el títol, i aquest serà, també el podríeu veure, sempre se podrà veure, no? Si no he dit malament... Sí, ho has dit bé. El mateix dissabte, quan engega Canal Camp el programa a les 8, automàticament queda penjat al YouTube. Llavors el podeu veure. Això és bo que ho diguem, perquè avui que hi ha gent immigrant sempre poden fondre la informació fora de la selva, allà on sigui, i pel YouTube, via web, ho poden mirar allà on sigui del món. Passa que això té el problema de que si ho envien molt lluny i veuen los professionals que som en aquesta casa, que no els contracta la CBS o la NBC, llavors seria un problema de viatjar, no? Pero vais creciendo. Sí, no, amb l'edat vas baixant, no creix. Tu i jo som els immigrants a qualsevol punt del món. Bueno. Alguno tiene que empezar, escolta, ¿no? després hi ha que parlem això d'immigració, que és el tema, bueno, no és el tema, però la immigració, moltes vegades, a més, se nota. Per exemple, si parlem de gent del Magreb, no? Ho dic perquè és l'exemple que jo posaria. Sí, el que has dit tu, no? Tu te juntes, quan tu vas quan emigres en un lloc, te juntes amb els que són com tu, no? És més fàcil, això és lògic. A vegades molta gent diu, bueno, és que, hòstia, mira, aquests són magrebins d'on sigui i sempre estan junts. És que és més fàcil juntat amb els que són com tu i t'entienden. I t'entienden, clar. Després a poc vas fent, no? Sí. Clar, però és que al principi té que ser així, no hi ha una altra forma. Però per contra, i a vegades hi ha jo no la comparteixo, aquesta idea tinc que dir que no comparteixo. Hi ha la idea de que a vegades la gent més crítica en la immigració, més crítica amb la gent que ve de fora, són els mateixos immigrants. Sí, és veritat. Penseu que és així, és a dir, que són els més, no dic racistes, no seria la paraula racista, no seria la paraula racista. Sí, y son más racistas. És que sí, sembla que esa es la palabra, no? És que sí, exactamente jo a vegades no entenc per què això, no entenc perquè tu has vingut també aquí i saps el que has passat, no? Pues el que ve passa el mateix que tu. Sí, porque creo yo, de mi humilde... Sí, això són opinions, evidentment, respectables. De mi humilde opinión. Yo creo que el que está aquí, está sentado, tiene una... no sé, tiene ingresos, aunque no sean económicos, pero ingresos, de lo que sea. Una trayectoria, ¿no? Sí. Una trayectoria, tiene una cosa, y entonces, ahora, cuando yo vine, que yo era emigrante en el año 88, aquí no había ayuda, no había nada. Yo tenía que viajar a Madrid para sacar el carnet de identidad, para que me dieran el certificado, porque yo tenía que ir a Madrid a un sitio porque soy emigrante y allí. Ayuda ni una. Ni una ni nada. Que todo es, como que dice, a pulmón, todo es empujando y empujando. Ahora lo tiene mucho facilidad, porque yo estaba en el paro
yo estaba en el paro, porque todo el mundo ha pasado por el paro. Sí, no hay ningún que sea libre, sí. En el paro o en otra cosa, y hay mucha ayuda para los inmigrantes, pero en concreto para los marroquíes o lo de esto, para los otros no lo hay. Y para el mismo español que quiere tirar para adelante, que tiene problemas, no hay ayuda para él tampoco. Las posibilidades. Yo eso lo veo también muy mal. Però no penseu que a vegades, això ho parlàvem l'altre dia, a vegades el fet de que diem això és que no sembla que l'ajuda vagi per la gent que ve de fora, no? No posem nacionalitats, pues sí, sense posar... Sí. Genèrico, no vull entrar ningú. Però no creieu que és degut a que al no tindre res tu t'espaviles molt a veure on te pot donar l'ajudes, i al moment que tu tens alguna cosa ens tornem més vagància, no? De dir, bueno, ja ho miraré, no sé què, i no ets conscient de que ajudes que pots fer servir. No. És dir, que les ajudes són per tothom, dic jo, Però no arriben, no lleguen. No sé, jo crec que les ajudes, ja dic, no m'he trobat mai, ni sé si va així, és una, ja dic, torno a repetir, és una opinió. És dir, pero ¿cuál es la diferencia que tú seas emigrante y venga una persona que tú no lo sepas, porque el emigrante lo ignora y la ignorancia es un grado? Sí, pero también te fa espavilar més, ¿no? Sí, pero el español, el de aquí, el de casa, el de aquí, pues no lo ignora y no pregunta ni pide porque lo ignora. No, yo creo que mira, no te lo da, sabe, però no te lo da. Jo te dic una cosa, també crec que hi ha molta gent, per exemple, ara no tant, però quan va haver la crisi del 2008, això ho hem parlat aquí, en aquest programa vam parlar d'un dia amb els de, me sembla que van ser la Creu Roja, i després vaig parlar amb Càritas, que no han vingut encara i tenen que vindre, i era una cosa que comentàvem, així fora de micro, no, per dir d'alguna forma, i que es pot dir, que molta gent d'aquí, no només immigrants, sinó gent d'aquí, no anava a buscar coses, o anava a segons quines hores per la vergonya de que veguessin que ho estava passant malament. I passa. M'explico? Això també passa. És a dir, a vegades t'estàs queixant de que és que amb ell els hi donen tot, no? A tu també te'l donen, el que passa que tu tens vergonya de reconèixer... Per ir allí... Això també passa a vegades, no? I demana l'ajuda, de dir, hòstia, jo no vaig allí perquè què pensaran de mi, no? Perquè jo continuo tenint el cotxe bo i ara vaig a demanar ajuda, no? Per dir alguna cosa. Gavi? Sí, també amb l'experiència que m'han explicat, que jo no l'he viscut, però també hi ha gent immigrant que ve cap aquí que obté aquestes ajudes i se'n va a casa seva, al seu país, aprofitant-se d'aquestes ajudes. Això també és veritat. No sé si és tan real com estic explicant, però sí que m'han arribat històries de gent que ve aquí, xupa del bote i se'n va a casa seva. El que passa és que aquí entraríem amb el dilema, és dir, per exemple, amb el cas més dràstic, per dir d'una forma, és amb el tema de la sanitat. És dir, a veure, tothom té dret a la sanitat? Sí. Bueno, perquè, clar, hi ha gent que pot pensar, és que, clar, aquesta gent jo estic pagant a través de la meva feina, no? L'IRPF, estic pagant tot el que estàs pagant, tot el que estàs pagant, bo és, no? Si tens que pagar, ens agradi o no. Clar, i ve resulta que ve de fora i té les mateixes ajudes que jo. Llavors, clar, és que l'alternativa que fem, els deixem morir. Clar, és que aquí hi ha l'alternativa. Hay que ser humanos. Però com? No els hi pots fer pagar perquè no en tenen. Claro, es que es complicado, es un tema muy complicado eso. Claro, y eso yo creo que eso es lo que tendríamos que dejarlo a los políticos. Sí, no, es que es un tema político. Sí, pero nosotros no podemos hacer nada. No podemos. Yo solo pienso en siempre yo personalmente protejo niños y ancianos, porque la juventud ya se espabila por sí mismo. Sí. Però mira, per exemple, t'hi diré, tots, suposa que tots els que estem aquí i els que estan veient, pensaran el mateix, tots estem en contra del senyor Trump, no? Està claríssim això, tothom el que està fent aquest home. Aquest home ha construït, al seu mandat anterior, va construir un mur, que no sé si l'està continuant ara, als Estats Units, perquè no sé si l'està continuant, desconec, no? I perquè no puguin entrar els emigrants, sobretot sud-americans, no? O centroamericans, no? O mexicanos. Mèxic és el país de pas. Sí, de pas. Centroamèrica i i ell el que està fent és, d'alguna forma, que no entrin al país, per la raó que sigui. Però jo crec que aquí a Europa també som molt hipòcrites amb això, perquè resulta que nosaltres no fem murs, però estem deixant morir a la gent al Mediterrani. Que pena. Estem deixant-la morir, és a dir, tota la gent que els va ajudar, els que venen amb pateres, no? Que és l'únic que tenen, pobres, no? No és l'única forma d'arribar. Resulta que si tu vas amb una patera i algú te ve a ajudar, són ONGs, no els estats. No, els estats no van ajudar. Estan fent exactament el mateix
que aquell, però aquí... Aquel porque lo dice, sí, y dice, lo hago y eso. I aquí paguem a Turquia per tindre els emigrants cap allà, que no passin cap aquí. Som hipòcrites exactament, això és el que has dit tu, és un tema que els polítics tenen que arreglar, però bueno, això sempre serà així. Pues con Trump, con los cubanos, se ve que los cubanos, ¿vale?, llegan a los Estados Unidos y quieren vivir de la paga, ¿vale? Son emigrantes en los Estados Unidos, pero como Kennedy hizo el bordeo aquel a Cuba, que no dejaba entrar ningún barco ni nada, pues le daban, entre comillas, le daba mucha ayuda a los cubanos. Y se ve que Trump no. Y entonces el cubano que está asentado en los Estados Unidos, que trabaja y está se ha integrado. Sí, estás pujant al país, clar. Está pagando los impuestos, está trabajando, tiene su casa, tiene su negocio, pues esa gente, esos mismos cubanos, degradan, lo que pasa aquí con los otros, ¿vale?, degradan a los cubanos que vienen, que no quieren trabajar. Esto es lo que he dit abans, ¿no?, que son més racistes als mateixos immigrants. Y entonces el mismo cubano es más racista, y nada más que, pero es porque hay ese motivo, que el cubano que llega a los Estados Unidos paga, no quiere trabajar, quiere vivir del cuento. Y él tiene un nombre. No sé, hace una semana que hablé con mi prima que está en los Estados Unidos y hablamos de Trump y hablamos de eso. Y dice que aquí vienen los cubanos, no quieren trabajar, quieren vender droga y quieren vivir la vida, que ellos se lo merecen todo y no trabajan, no se integran, no hacen nada y viven en guetos. Y entonces, pues, ese es el problema que hay de los mismos inmigrantes, que hay la misma inquinia, la misma problema con lo mismo de Home, jo, per exemple, quan diuen aquí gent que ve, ja no dic de Cuba, no?, gent que ve, per exemple, aquí, la gran immigració que hi ha hagut en aquelles és d'Andalusia, Extremadura, sobretot, no? Són les dos... Castilla-La Mancha, de todos sitios. A vegades quan se diu, bueno, és que aquí venen a robar això. A veure, aquí ve gent que vindran lladres, evidentment, però vindrà gent normal com a tots puestos, no tothom ve a robar, eh? No. Hi ha gent bona i gent menys bona, ja no dic dolenta, és dir, això no és un tema d'un país, és dir, que resulta que en un país no hi ha lladres, tots són gent bona, no, de lladres n'hi ha a tots puestos i sempre n'hi haurà, i gent bona igual, gent que ve aquí a treballar perquè es necessita guanyar la vida i formar famílies i generacions, i gent que no. També penso que, a veure si esteu d'acord vosaltres, clar, una cosa és la vostra perspectiva, no?, de que heu vingut aquí, us sentiu una miqueta entre dos mons, encara que te sentis més d'aquí, però estàs entre dos mons, però en canvi els fills ja no, els fills ja són d'aquí, no? Els fills ja estan integrats aquí i això crec que és el que fa més difícil que tu puguis tornar cap allà, no? Perquè els fills ja els tens aquí, és la teva família, no? Sí, pero bueno, en tu cas no, tú tienes clarísimo que pero no. Puede pensar que mi hijo, por ejemplo, nuestros hijos hayan nacido aquí y quién sabe la vida, la vuelta que puede dar. Sí, que se vayan a vivir a Japón o se pueden ir a vivir al norte. Eso a no China, se sabe. Japón, O a Chile, yo que sé. Sí, avui dia... o a San Sebastián. Yo que sé la vida. Avui dia és molt... Avui dia, i a més les distàncies... Son cortas, ¿eh? Sí, estàs a 15 hores del puesto més lluny del món. Lo bueno que tenemos aquí en Europa es que no hay frontera. Sí, això és una part bona. Però també, no te creis... Pero antes la sabía. Sí, pero entonces para el español que iba a Francia no podía... yo tenía que llevar un papel firmado por mi padre porque era menor de edad, con mi hermana que era mayor de edad, pero yo si no llevaba mi contrato de trabajo, bueno, yo no, porque yo acompañaba a mi hermana. Ella llevaba su contrato que lo recibían un mes antes y su pasaporte, allí no entraba nadie, ¿eh? Pero ahora no hace falta pasaporte, no, que va, tú te vas allí con el carnet d'identitat i ja està. I tu, ell ha explicat una miqueta, ens ha donat una pinzellada de la seva antiga vida a Cuba i com està. I tu, per exemple, quan anaves a França, sí. Com era? La rebuda va ser bona? Te trataven bé? Nunca, jamás puedo decir que a mí, porque íbamos un grupo de pero gente, te trataban bien. Perfecto. Bueno, no todos los jefes o a donde íbamos a trabajar, porque íbamos al campo, y es verdad. Pero la familia que nos recibía a nosotros, que a lo mejor de Caniles íbamos en un autobús lleno, éramos 30 o 40, teníamos nuestro alojamiento, nos trataban como personas, lo que necesitáramos lo teníamos allí al momento, y esa vivencia no la voy a
no la voy a olvidar porque había españoles que iban allí a otro sitio a trabajar y a veces nos encontrábamos, mira, una española, un español, y hablábamos y había gente que la trataba Mal. sí, y a nosotros nunca, nunca. Es más, todavía tengo contacto con el hijo de los dueños de la empresa que íbamos y nos felicitamos la Navidad, viene a Caniles, siempre hemos tenido ese contacto de que nunca lo hemos perdido porque hemos sabido respetarnos los unos a los otros, ellos como jefes, nosotros como trabajadores. Eso es muy importante en la vida. Claro. Respeto ante todo. Eso es todo. És el todo. Sí, quan se perd això... Si se pierde això, se pierde todo. És l'altre problema, no? Quan se perden aquestes coses. Quan se perden aquestes coses és molt complicada. I jo m'agradaria, sempre, amb aquest programa, sempre faig dos preguntes a tothom al final de tot, que normalment, l'altre dia, per les circumstàncies, no us vaig dir que les faria, que sempre les dic abans, perquè la gent se'n prepara. Aquesta vegada se me va oblidar i us demano disculpes. Simplement, perquè ens queden 7 o 8 minuts, ha passat molt ràpid, no? Sí, verdad. Sí. Sempre ho diem, això, perquè la gent aquí... No. Jo també volia dir una cosa d'això. Esteu explicant una història que, per exemple, amb el cas teu, Maria, de l'any 1990, que vas arribar, i tu vas vindre l'any 88. 88. O sigui, estem parlant de 37 anys. Ho esteu resumint en una hora. Vaja. Vull dir, heu resumit, heu fet pinzellades d'una història, crec que importantment fotuda per un costat i molt positiva per l'altre. Emotiva. Perquè, ostres, aquí hi ha molt a explicar, 35 anys. Aquí, perquè 35 anys aquí, més tot el que heu viscut fora d'aquí, això dona per un altre programa i més. He dicho en menos de una hora la mitad de mi vida, entre comillas, que he contado cosas que yo la he vivido y en verdad soy muy positiva. Jamás... Bueno, sí, he tenido, pues, como todo el mundo tiene momentos buenos, momentos malos, pero com soy positiva... Aquí va la pregunta que jo sempre faig. Una és que m'expliqueu, si se'n recordeu... O sigui, aquesta és la part bona d'aquest programa, eh? Sí. És el millor que té el programa. No, quin és el moment més bo de des que esteu aquí, més bo, que recordeu amb més alegria, i el moment menys bo, no dic dolent, menys bo. Si teniu algun que us vingui al cap. Això normalment sempre ho dic el dia que tenim la reunió, però se me va passar, així que no s'ho he pogut preparar, que la gent sàpiga que això us ho acabo de dir ara i ho teniu que donar, si us ve alguna cosa, no passa res. El momento más bueno de cuando yo llegué aquí, pues formar una familia y tener un hijo. Para mí es lo más importante. Sí. Y después, malo... Menos bueno. No, menos bueno. Entre comillas siempre ha habido algo, pero hay que olvidar lo malo. Dejarlo. Sí, apartarlo y tirar para adelante con cosas positivas. ¿Y tú? ¿Te ve algo al cap o no? Yo, no sé, yo cuando salgo del pueblo, que me voy 2 o 3 días a cualquier sitio, a Madrid, a Extremadura, el año pasado que fuimos a Alemania, cuando entramos por aquí, que entro en el pueblo, me da una satisfacción. Y yo también. Pero una satisfacción, que eso... es mi casa, es mi hogar, es mi mundo. Sí. Y es la entrada del pueblo, que no es mi casa ni nada, es mi pueblo, es mi pueblo, y no sé. Y a mí me pasa igual cuando venimos de Andalucía o de Valladolid. Y siempre, ¿no es verdad? Sí. Y le digo, que te da una alegría. Ya estamos en casa. Sí. Y digo, gracias a Dios. Sí. Nosotros en casa, cuando mi mujer y yo salimos y vamos a tomar algo por la selva o... Sí, ahora me dirás que no, siempre hacemos lo mismo. Cuando voy para casa le digo a mi mujer, nena, com a casa no hi ha res. Sí, i és verdad. I sense sortir de la selva, eh? Sí. I en moto ja porto 166.000 quilòmetres, quan arribo, pues també, com a casa no hi ha res. Abres la puerta de tu casa y dices, ya estoy, ¿no? Clar. Porque sabes que sales, pero no sabes si vas a volver. Y piensas, uy, qué alegría, ¿no? Que estoy en casa, estoy en el pueblo, entro y digo, ¡hala! Y, por ejemplo, tú, coses de Cuba, no, com ho diria jo, a veure si trobo la paraula, perquè a vegades dir les paraules són complicades.
no tens enyorança en algun moment? Sí, cuando era pequeño, que cuando uno es pequeño, el padre y la madre, ese es su mundo, no tiene preocupación de trabajo, no tiene preocupación, pero cuando tú te vas haciendo más grande, que ves la realidad de la vida, ¿vale? Es muy duro, la vida es muy dura. Sí. Pero cuando tú estás con tus padres y tú tienes 7, 8 años, que tú lo que quieres es que venga Papá Noel, que venga los Reyes, que venga esto, y tu preocupación es pasártelo bien y... Ya está. Ese es el momento, pero no de Cuba ni nada, es porque la familia... Porque no vemos la realidad. Éramos 4, nosotros somos 4 hermanos, estaban 2 primas mías viviendo. ¿Todos están aquí, los hermanos tuyos? ¿Todos están aquí? Sí, todos. Y vivían con nosotros 2 primas mías, y era un hogar, pues, a ver, que en todos los hogares cocinaba, y cuando hay mucha gente, pero mi padre nunca no pegaba ni nada, pero... menos de régimen ni nada, ese es el recuerdo que yo tengo más bonito de mi vida, y es cuando éramos críos, pero no de Cuba, no, yo lo de aquí, pues sí, aquí yo tengo más, y experiencias malas, yo no sé, que siempre pienso positivo. Yo igual. Sí, los dos sois molt positius, Sí. Això ja se nota, sí. Sí, No. es verdad. Y yo, no es por nada, pero yo le quiero echar la culpa, pues, a los políticos. Aquí en la selva el ayuntamiento curra mucho y te resuelven los problemas. Tú llegas allí con cualquier cosa y yo le quiero dar las gracias también. Sí, no, això és veritat, verdad, aquí això tenim que dir. No es como todo el ayuntamiento. No, que estic d'acord, ¿vale? estic d'acord. Y es verdad que el ayuntamiento se lo curra. Yo he estado 16 años trabajando para el ayuntamiento Y y se lo agradecida de pensar que han pensado en mí como porque necesitaban personas para trabajar, y yo estoy súper contenta de pensar que por lo menos se han acordado de mí. Yo no es por hacerle la pelota. No, a nadie. Pero bueno, es lo Sí, que te quiero decir. sí, Yo es veo verdad. que este ayuntamiento se lo curra, y los trabajadores también. Tú Sí, llegas sí. allí y no es porque la secretaria o la chica que te atiende, la otra... Però sempre mires i el poble està molt net, hi ha una sèrie de coses que són evidents. Sí. Jo abans d'acabar voldria tornar a recordar, perquè és important, recordeu, és un programa que s'emet, aquest programa, avui parlem s'emet tot el tercer dissabte de cada mes, però el mes que ve coincideix que el dia, el dia 19 seria quan se tindria que emetre, però al ser la setmana de Setmana Santa hem pensat que aquí a la selva la Setmana Santa és algo important, la gent està molt per això, llavors l'emetrem una setmana abans, és a dir, que serà el segon dissabte del mes d'abril, que serà el dia 12. No és recordar això per tots vosaltres. Després penseu que aquest programa s'emet el tercer dissabte de cada mes a les 8 de la nit, i se repeteix el diumenge següent a les 12 del migdia, i després per YouTube queda penjat. Bueno, i ens queden 2 minuts, pràcticament és el temps de despedir-nos, no? Si no m'equivoco, Gavi, vas més o menys. 2 minuts, clavats. Sí, el que m'estàs dient, les senyes, sí, ens fa senyes. Yo venía tremolosa, pero es como la familia, ¿no? Como la familia, ¿no? Us sentiu benvinguts aquí a la ràdio i a la tele? Sí, pues ja està. A més, com aquest programa no està pensat com una entrevista, sinó com un diàleg, estàs parlant, llavors és més fàcil. Las vivencias. És un programa, com vam estar parlant el Josep i jo, és un programa que socialitzem el poble. Volem que sigui que la gent sapiguem què fem tots, no només entitats. O sigui, també la gent que ve de fora, que surten, que van... A los dos le quiero dar las gracias, ¿vale? Yo porque de verdad que se lo ocurran y está muy bien. Ellos subirán más. No, però nosaltres ens ho correm perquè ens ho passem bé. Sí. No, i a més la gent que ve aquí... Bueno, i aprens que aprens coses, no? Perquè hi ha coses que no les saps i te'ls ensenyen aquí, no? Jo recordo quan van fer el programa de la Setmana Santa. Y eso que no cobran, porque si cobraran... Jo, per exemple, això que t'he dit, quan van vindre aquí la gent de Setmana Santa, com se diu, la 24ena, clar, era un tema que per mi se me feia... Mare meva, jo dic que... de què puguem parlar, jo no tinc ni idea. Bueno, vam estar parlant amb ell, hosti, escolta, que vaig aprendre infinitat de coses que desconeixia i coses
internes, o quan està la Creu Roja, o els Diables, en fi, hi ha hagut molta gent. Pero eso a ti te llena. Sí, te crece, sí, home, aprens. És que aprendre sempre és molt bonic, sempre aprendre és molt bonic, és molt bonic aprendre. Dice que muriendo y aprendiendo. Sí, bueno, passa que jo intentaré morir allargau, no? Mentre estigui bé allargau tot el que pugui. Bueno, res més, donar les gràcies, a vosaltres. mireu ara per la televisió, feu difusió, bueno, i a veure si us agrada. Y muchísimas gracias, porque de verdad... Hacéis una labor muy buena, de verdad. Muy bonita, de verdad, muy bonita. de verdad. M'agrada que us agradi. Y que la gente piense que porque vengas aquí no hay que no se menjarà nervioso. ningú. No, que va. I tot sempre es fa curt, Portem una hora, però en podíem fer un altre Sí, de tothom programa. diu el mateix quan acaba, Sí, sempre. y es Clar, verdad, és es verdad. Bueno, doncs res més. Pues Gràcies muchísimas per veure'ns, gracias. gràcies Maria, gràcies José, i Y hasta la nada, propera. A pues ustedes. hasta la próxima, ¿no? Vale. Us deixo sense mi, que us hi faig la cluenda. Vale. Vale. Gràcies. Venga. Dale. Doncs el que estàvem dient, aquí al programa Avui Parlem de, estem parlant de la immigració. Per tant, és un programa que Avui Parlem de està dedicat a socialitzar pluralment a tota la gent que arriba, que hi viu, que som d'aquí, de la Selva. I això precisament és el que volem, que la gent estigui a gust i s'ho passi bé aquí al poble. Però no només els d'aquí, perquè sempre parlem de gent que viu aquí, d'equips, tots, sigui qui sigui, i d'on vingui, que sigui benvinguda. José, Maria, gràcies per venir, una abraçada a tots.